Moltes gràcies per convidar-me. Estic impressionada d'estar aquí amb nosaltres en aquest espai tan bonic. Bona tarda a tothom. Soc mare de 4 fills i un d'ells també és sord profund com jo. Soc sorda, però no muda. La paraula sord-mut no té sentit. Totes sords podem sentir amb el audiofon digital o l'implant cochlear i tenim veu. Aquest fet va marcar tota la meva vida. Vaig lluitar dintre silenci per aprendre a comunicar-me amb el món que m'envoltava. I això va ser, i encara avui, és un repte. Però gràcies al meu esforç, a tal ocupada, mestre, familiar i amic, vaig poder arribar per la força. Vull dir que no és cap miracle que això parli. Tinc una veu especial, però això no m'importa, perquè em permet explicar-me que m'entenguin i soc autònoma. Estic molt contenta de fer una vida normal, d'haver aconseguit amb la meva veu i llegint els hàbits dels altres, que la meva discapacitat no m'ha ido al món. No conec la llengua de signes. Per aprendre a parlar va treballar molt la lectura labial, llegint únicament els hàbits. Sense veure la cara em sento perduda. Necessito veure l'expressió i el moviment de la boca. Els meus ulls són les meves orelles. Els ulls fan part del seu treball. Va tenir la sort de tenir la meva tia, la Roser Capdevila, que amb els seus dibuixos m'ensenyava a parlar i a dibuixar. Va fer aquest llibre, Sord profund, però hi sentim i parlem, perquè vull que conegueu com se sent una mare quan li diuen que el seu fill és sord i animar a les famílies que es puguin trobar en la mateixa situació. En Marcel, el meu fill de 8 anys, també és sord profund, però vaig descobrir que per sort tot ha canviat molt. Amb el audiofon i treballant amb l'ocupada ha fet una millora espectacular. Porta audiofon digital, parla i escolta amb molt bons resultats. No li cal mirar-me a la cara per atendre'm perquè em sent. És meravellada com ha evolucionat l'ensenyament. Ara, tot el nen i nena sord profund amb el audiofon digital o l'implant cochlear i senten sense mirar la boca. D'esquena, aprenen a escoltar, a atendre i és tan important per un sord profund aquest descobriment que fins i tot cosa fer-los callar. Ara us vull mostrar una pel·lícula que vaig fer fa 4 anys perquè us feu una idea de com és el meu fill, Marcel. Yo tiraré.
Martín. No calla. Ja veieu que no calla. Jo no sentia les campanes, ni la veu dels meus germans I pares, ni tan sol les veus dels meus fills. Fa 3 anys que vaig decidir fer-me un implant com crear. I tot I no poder tenir les mateixes expectatives que tenen nens sords quan són petits. De vida només hi ha una. Estic molt animada I molt contenta I vull aprofitar la nova tecnologia ni que sigui per identificar sorolls I sobretot per poder sentir les veus dels meus fills. Estic aprenent a escoltar I atendre el son I els sorolls. He descobert que sóc capaç de seguir tota una conversa sense mirar la boca, només escoltant I sense fer l'esforç, I em tocava. Confio que encara puc anar més lluny, com sempre, a millorar. És important que la resta de la gent coneguin el sord profund que parlem I sentim, sobretot pels pares que acaben de saber que el seu fill de sordesa per donar-li esperança I autèntica inclusió. I per això estic treballant en un nou projecte que es diu Nomut. El nom de Nomut surt d'aquesta lluita personal contra el tòpic que els sords també són mut. Amb el mot sordmut, denominat erròniament a persones que només eren sordes,
i tenien capacitat per a comprendre en llengua baixa i parlar. Nomut pretén ser una eina d'ajut i una plataforma de difusió per visualitzar l'esforç dels sords que hem posat per a integrar-los i conviure autònomament i amb normalitat dins de la societat. Moltes gràcies. Us passo un dibuix per acabar un final feliç. Ja veieu. Molt bé. Clap, clap.